Aquest matí s'ha fet una visita a les obres d'interconnexió hidràulica entre el Pou Nou, el dipòsit nou industrial i les instal·lacions de Can Prunera, de la mà de l'alcaldessa, els regidors Jordi Urrea i Òscar Sunyer, i l'empresa i els responsables de l'obra. L'import d'adjudicació és de quasi 300.000 euros i l'empresa adjudicatària és Aqualia. L'objectiu és millorar el subministrament de l'aigua a curt i llarg termini. Aquesta és la interconnexió entre el Pou Nou i el dipòsit de Can Prunera. La intenció és a garantir el subministrament de l'aigua als barris de l'oest de la nostra població, Bassioles, Pla del Pèlag, Pinatella. Com dic, a curt plaç aquesta idea és garantir el subministrament de l'aigua, però també tenim una visió a llarg. Aquí, aquesta canonada que estem fent, veieu que està passant per terrenys agrícoles, intentem que sigui el menys molèstia, que ocasioni les menors molèsties als veïns de Vallirana. Sabem que totes les obres no ocasionen i en primer lloc el que fem és demanar disculpes. Com dic, aquesta obra també està pensada a llarg termini. La idea és que el futur de l'aigua a Vallirana passa per pujar aigua d'Aigües Ter Llobregat, i aquesta finalització d'aquesta aigua està pensada just al costat del Pou Nou, de manera que pugui subministrar tant a la banda est com a la banda oest aigua des de Ter Llobregat. És a dir, és una obra pensada a curt per garantir l'aigua ara, però és una obra pensada a llarg termini per garantir també el subministrament a tota la població de l'aigua Ter Llobregat, que és la que ens ha de garantir tant la quantitat com la qualitat de l'aigua, i d'aquesta manera doncs eliminaríem un dels problemes que tenim en aquests moments de l'aigua, que és la cal que té. Els treballs consistiran principalment en la construcció d'una nova canonada de connexió que anirà des del Pou Nou i les canonades de la xarxa de transport entre el dipòsit nou industrial i el dipòsit de Can Prunera, al carrer Garraf. La canonada circularà sota el camí rural per algunes parcel·les agrícoles i al recinte del dipòsit de Can Prunera es construirà una arqueta de bypass.